Hi ha unes criatures d'una terra molt llunyana. Són a casa teva, tot i que mai les has vist. I ara va sent hora d'esbrinar què està passant al seu voltant. Al seu voltant? Benvingut a un nou món, al seu món, al teu món. Invisibles! Ara són a tot arreu. Invisibles! Sempre estan al teu costat. Invisibles! Finalment els hem trobat. Invisibles! És l'hora de la veritat. Invisibles! Invisibles! Quanta estona més ens haurem d'esperar? Doncs tanta com calgui fins que se'n vagin. Però fa hores que som aquí. Nois, tinc una idea. El meu nou vestit fa servir energia invisible i pot fer que la matèria sigui totalment invisible. Si aconsegueixo fer que funcioni, podrem sortir d'aquí sense que ens detectin. Si aconsegueixes fer que funcioni, Lima, quantes vegades hem sentit aquestes paraules ja? Jo estic amb en Hiro. Ara no és moment de provar un altre dels teus prototips esbojarrats. Te'n recordes del que ens ha dit en Kenny? Prototips esbojarrats? Si us voleu quedar plegats de braços fins que us agafin vosaltres mateixos, però jo penso fer tot el possible per treure-us d'aquí. Tadam! Sóc invisible! Jo diria que no del tot. Què passa? No ha funcionat? Sam, quan va ser l'última vegada que et vas canviar els calçotets? No ho he fet expressament, Kenny. Jo només mirava d'ajudar. Ajudar de poc que no acabem fregits. I et vam dir que res de prototip sense provar. Si no haguéssim pogut obrir aquest jump point, qui sap què us podria haver passat, nois? Esteu enfadats? No, Sam, enfadats no. Només estem decebuts. Uf, això encara sona pitjor. Ja t'ho vam dir. Cap més prototip a les missions fins a nou avís. No hi ha dret. De vegades els meus invents sí que funcionen. Ah, sí? Com el sonar pacificador? El que se suposava que havia de calmar fins als extractors més agressius? Som-hi. Suposo que no s'ha tornat boig d'alegria, precisament, oi? Doneu-li un segon. Allò només ha passat una vegada. Què en dieu? De l'enxampa extractors? Som-hi. No estàs segur d'això que vols fer? Ahà. Aquella vegada que vam fer servir el teu localitzador de punts segurs que ens havia de transportar a algun lloc sense activitat extractor. Però hi havia activitat extractor? No, només va ser un petit error de disseny. Es podria arreglar si... Ja n'hi ha prou, Sam. Els teus invents no funcionen gaire bé, últimament. Llegeix-me els llavis. Prou invents a les missions mentre la Jasmine i jo no diguem el contrari, entesos? Els demostraré que això funciona. Em faré invisible. Ostres, no és just.
És una mena de trencaclosques. Ta-txam! Hola, Sam. L'enhorabona per haver superat el primer repte d'Indústries B. Em dic Alice, encantada. Alice? Avatar lingüístic i intel·ligència computacional externa. Alice, estàs llest per un nou repte, Sam? Prova de construir-lo. Resol el trencaclosques i obtindràs el teu premi. Em deuen haver trobat a través d'algun d'aquests fòrums de manetes d'internet. Però, ostres, sabien el meu nom i tot. Ben fet, Sam. Has construït un unificador de camps electromagnètics. Uau, i per què serveix? Prova'l amb aquell llum. Uau, és increïble! Però ara toca fer una becaineta. Sam, aquí en Kenny, canvi. Aquí en Sam, tallo. Tinc els peus congelats. No ens podrien donar un uniforme que ens mantingués Has calentets? provat d'encendre el regulador tèrmic del Zetacom? El meu escàner detecta un invisimal a menys de 5 metres d'aquí. És veritat, és just allà. Doncs jo no veig res. És com buscar una agulla en un paller. Vaig a trucar a en Kenny perquè ens tregui d'aquí. Espera't! Mireu això, just aquí. El Frisfur! Missió completa. Podem tornar a casa abans que els peus se'n converteixin en glaçons? No el podem deixar pas així, ens l'hem d'emportar a la base. Jo dic que tornem. L'hem trobat. En Kenny no ha dit res que haguéssim de fondre una tona de gel. Però què has fet? El meu últim invent, gentilesa d'Indústries B. Gràcies, Alice. No vull ser aixafaguitarres, Sam, però no t'han dit en Kenny i la Jasmine que no fessis servir els teus invents durant les missions? Bé, sí, però en realitat aquest invent no és meu. L'he construït a partir d'uns plànols. A més, no crec que en Kenny i a la Jasmine els faci res. Ens ha ajudat a complir la missió. En tot cas, els agradarà que hagi tingut una mica d'iniciativa. Però tot ha sortit bé, no? Ha funcionat. La qüestió no és això. I si no hagués anat bé? I si tingués alguna mena d'efecte secundari? No podíem saber-ho. No m'ho puc creure. Un dels meus invents funciona i us continua semblant malament. Podríeu dir gràcies, Sam, o molt bé, Sam. De vegades discutir amb vosaltres tres és més difícil que parlar amb una paret. Però què? És curiós, perquè això és el mateix que penso jo de vosaltres. D'acord, no em deixes elecció. Queda suspès durant una setmana, mentre rumiem què en farem de tu. Però, Kenny, vinga. Ja m'ha sentit. Una setmana sense missions. Així obeiràs les ordres una altra vegada. Sam, torna, sisplau. Torna! I vosaltres què mireu? Potser he sigut una mica dur? Li donaré temps perquè es calmi. D'acord, potser he perdut una mica els papers i potser no hauria d'haver desobeït les ordres. Però sense mi, aquest pobre Invisimal encara estaria congelat. Per què se'm critica sempre fàcil que faci? Quan alguna cosa no funciona és culpa d'en Sam. I quan alguna cosa funciona també és culpa meva. Al final sempre rebo. La veritat, m'he quedat molt i molt parada. Au, va, un dels seus invents ha funcionat per fi. Sorprèn que s'hagi enfadat tant amb en Kenny. En Sam és sempre tan... Relaxat, calmat, aturadet fins i tot. Potser ens hem passat una mica amb ell. Potser el seu comportament és culpa d'algun dels seus invents. Hola altre cop, Sam. Hola, Alice. El meu creador, Mr. Black, et vol conèixer. De debò?
Però com m'heu trobat exactament? Mr. Black té els seus mètodes. Indústries B vol reclutar joves talents com tu. Deveu ser les úniques persones que penseu això de mi. Jo no sóc una persona, sóc una intel·ligència artificial creada per algú igual que tu. Algú llest, algú brillant. Mr. Black creu que podria ser de gran utilitat a la nostra organització. T'agradaria visitar-nos? Potser sí. Benvingut a la seu d'Indústries B. Uau! Això era un identificador de retina? Afirmatiu. Però què hi feu aquí exactament? Aquí fem de tot. Intentem fer possible l'impossible. Treballem per un futur sense pol·lució. Desenvolupem noves fonts d'energia renovable. Un futur en què la humanitat pugui continuar progressant sense por. Volem construir un món millor. És per tu, Sam. Hola, Sam. Soc Mr. Black. Benvingut a Indústries B. M'hauria agradat rebre't en persona, però havia d'atendre assumptes molt importants en un altre lloc. Fa temps que t'estem observant. Gràcies, senyor. Déu-n'hi-do quin equipament que teniu aquí. Segur que l'Alice ja t'ho deu haver explicat. Només reclutem els més brillants i tu encaixes totalment en aquest perfil. Alice, tenim l'aparell que en Sam ens va construir? Afirmatiu. Ni tan sols els nostres millors científics havien aconseguit fer-ho tan bé. Com va resoldre el desequilibri plasmàtic exactament? Vaja, bàsicament, amb un xiclet. A les plaques emissores? Brillant. Et faré una oferta que no podràs rebutjar. Uneix-te a nosaltres, Sam. Seria un honor, però la veritat és que ja... No acceptaré un no. És pels diners? Podem fer que la teva àvia i tu no us falti de res. No és pels diners, senyor. Posarem els nostres recursos a la teva disposició. Tota la tecnologia que vulguis és teva. Podràs tenir el teu propi laboratori personal. Tot allò que un geni tan prometedor com tu necessiti. Què me'n dius, Sam? Una altra vegada ens ha anat d'un pèl. Esteu bé? Us heu fet cap cop o rascada? Crec que no. No pas gràcies a en Hiro. És l'última vegada que li deixo piratejar la tecnologia Extractor. No hi ha dret. En Sam fa que sembli molt fàcil. Sabeu, ens hauria anat molt bé l'ajuda d'en Sam allà fora. No ho acostumo a reconèixer, però té raó. Necessitem en Sam, però molt. D'acord, suposo que ja n'ha tingut prou. A partir d'aquest mateix moment li aixeco la suspensió. Hiro, Lima, necessito voluntaris per una altra missió. Podeu dir-li a en Sam que tot està oblidat i que volem que torni de seguida? I digueu-li que ens sap greu no haver valorat prou les seves creacions. Ara mateix obro els jump points, d'acord? Sí, i sisplau, portem els plànols de l'últim prototip fallit que ha dissenyat en Sam. El vestit d'invisibilitat. Això mateix. Tinc una idea per fer una proposta de pau. Això és molt estrany. On són les coses d'en Sam? Una pista, potser? Potser sí. Aquí falla alguna cosa. És com si se n'hagués anat de casa. El Zetacom d'en Sam no contesta. Que estrany. Si no se'l treu ni per dormir. Sembla com si algú hagués bloquejat el seu senyal expressament. Segurament es deu tractar d'un virus energètic. Cada cop que provo d'escanejar-lo altera la seva estructura completament. Si el nivell d'energia continua baixant a aquesta velocitat, el Frisfur patirà molt. Hem de fer-hi alguna cosa. Hem d'esbrinar la causa del problema per poder curar el Frisfur. Lima, ja heu vist en Sam? Doncs el cas és que no és aquí i no el trobem per enlloc.
La potència d'aquest ordinador és increïble. És a anys llum del que tenim a l'Ali... online. Prova un altre cop, Alice. Iniciant augment d'energia. Això ha sigut bufar i fer ampolles. Tantes proves i no havien tingut en compte la constant de projecció d'electrons. En només 3 hores has fet avançar la tecnologia d'Indústries B més que tots nosaltres durant els últims 3 anys. I ara l'última tasca de la setmana. Aquest és el nou projecte d'Indústries B. Si aconseguim engegar-lo, la contaminació mundial podria ser cosa del passat. Què és això, exactament? Són robots prototip. Volem enviar-los per localitzar fonts d'energia a través d'aquests portals i per desfer-nos de les nostres deixalles. Seran l'avantguarda d'un món sense pol·lució. Necessitem que els activis i mantinguis la seva activitat estable. Et sembla que ho podràs fer? Ho podria provar. Perfecte. Ara et pots prendre un descans. Creiem que l'aparell que va fer servir en Sam hi ha d'haver tingut alguna cosa a veure. No hi trobo cap més explicació. En Sam va dir que ho havia fet a partir d'uns plànols, que ell només el va muntar. Ha de ser cosa d'Indústries B, qui vulgui que siguin. No figuren enlloc. Una empresa normal sense res a amagar no ho faria, això. Això és molt sospitós. Entrem en alerta taronja. Connecteu amb en Tiger Shark. Tinc el pressentiment que el necessitarem. Potser en Sam està en un bon embolic. Alice, inicia els sistemes d'acoblament. Si ho he fet bé, això ara s'hauria d'engegar. Ostres, és igualet que un Shadow. Perdona, Sam, podria repetir-ho? No, tant se val. Introduint coordenades de camp. L'entrada és oberta, Sam. Bona feina. No t'espantis, Sam. Només són 2 dels nostres robots a punt per viatjar. Què? Són... En diem extractors, Sam. Extractors? Sam, què passa amb una cosa? Que babau. Robots prototip, extractors. Portals nous, un Shadowgate. El que he fet ha sigut activar un Shadowgate gegant pels extractors. Però on s'emporten les deixalles? Les abocarem a un altre lloc, Sam. Deixaran de ser un problema per nosaltres. Però, i si allà hi viuen altres criatures? Què passarà amb el seu món? Amb la seva pol·lució? Quines criatures, Sam? Sam, que potser saps alguna cosa que no ens has explicat? Sam, què estàs fent? Em sap greu, Alice, però no em trobo bé. Crec que hauria d'anar-me'n a casa ara mateix. Sam, no els pots reprogramar els sistemes de seguretat. Explica'm què estàs fent, sisplau. Alerta vermella, iniciant protocol He de solucionar això. Sam, on t'havies ficat? Kenny, he fet una cosa terrible. Senyor, tenim una bretxa al sistema de seguretat. En Sam ha aprofitat el Shadowgate operatiu per fugir. Així que el nostre empleat del mes ha decidit tornar amb els seus amiguets de l'Aliança. Això sembla, senyor. Que estrany. Suposava que sabria apreciar els beneficis de la nostra associació. Quan fa que se n'ha anat? Menys de 5 minuts, senyor. No pot ser gaire lluny de la porta. Disposa una unitat de rastreig. Ja ho he fet. Hi ha una unitat que l'està buscant. No et mortifiquis, Sam. El que està fet, està fet. Ara l'important és que tornis aquí d'una peça. No puc, Kenny. He de tornar allà i arreglar-ho. Si no, serà culpa meva. Faran servir la tecnologia que he programat per contaminar el món Invisimal. Això haurà d'esperar. I què passa amb el Freezeford? I el trasto que he construït l'he deixat allà. Sisplau, entra al Jump Point ara. És un ordre. Però, Kenny... És un ordre, Sam. Objectiu localitzat.
Sam, continues aquí? Benvingut, Sam. Sabíem que tornaries. Serà un plaer continuar treballant plegats. No m'hi podeu obligar. Això ja ho veurem. Comprovaràs que Mr. Black pot ser d'allò més persuasiu. Kenny, en Sam ha enviat teradades d'informació, diagrames, algoritmes, codis de seguretat. Un segon, tinc les coordenades necessàries per obrir un Shadowgate. Digues als nois que es preparin. Només tindrem una oportunitat. Així que t'estimes més fer-ho per la força. Activació del portal no autoritzada. Equip de seguretat, alerta màxima. Destruïu els intrusos. Equip de seguretat, abaixeu les armes. Falsa alarma. Alerta intrus! Foc a discreció! Lima, genial! No et devies pensar pas que et deixaríem aquí. Sabia que el vestit funcionaria. D'acord, en Kenny va arreglar algunes cosetes, però gairebé tot el disseny és meu. Deixa-m'ho endevinar. Tiger Shark? M'alegro que estiguis bé, Sam. Ens n'hem d'anar. Ara! És la nostra sortida, Sam. Vinga, toquem el 2 d'aquí. Llestos? Una altra cosa. Iniciant seqüència alfa d'autodestrucció. Amb això hem pogut curar el Frisburg. Gràcies i benvingut, Sam. Ens sap molt de greu. Sí, t'hem trobat a faltar. Sam, ets un geni. Els genis han d'actuar amb prudència i destinar els seus invents a un bon ús. Ho faré. Som-hi. No estàs segur d'això que vols fer? Ahà. Actuar amb prudència, eh? Inacceptable! Tot esborrat? No s'ha salvat res? Em sap greu, senyor. Res. He tingut sort de poder fugir, però no he pogut recuperar cap còpia de seguretat. Llavors tu compartiràs la mateixa sort. Sisplau, Mr. Black. Abans de dir res, senyor, li prego que accepti les meves humils disculpes. Digue'ns que no és cert, Black. Em sap greu, senyor. L'Aliança és la responsable de tot això. Faré que paguin pel que han fet. Més et val, Black. O ho pagaràs tu en el seu lloc. Ho pagaran, senyor. Me n'encarregaré personalment. Tot això no ha fet més que començar. La sort, com se sol dir, està tirada.